Quan es va presentar el metre Comunitat de Mesura al segle XIX, Napoleó va dir «Les victòries venen i van, però aquest treball romandrà per sempre». Raó no li faltava. Per què? Perquè a la majoria de països del món es fa servir el metre Comunitat de Mesura. I això va coincidir, em va venir al cap, quan fa poc vaig escoltar que s'acabava de redefinir el que és la mida del pes d'un quilo. Sempre pensem que un litre d'aigua pesa un quilo. Bé, depèn, si estàs al Pol Nord pesa una mica més, si estàs a l'Equador pesa una mica menys, perquè està més o menys a prop del nucli de la Terra. Així que han redefinit el que és un quilo. Hi ha coses que necessiten ser referències i un cop estan establertes queden per sempre. I això m'ha fet pensar en la quantitat d'intents que s'han fet d'esborrar la Bíblia del damunt de la terra. I amb tot això, Jesús tenia raó quan va dir «Cel i terra passaran, però les meves paraules no passaran». No serà que és una referència?